atenció al canvi perquè entrarà Juli, però se'n va un dels grans, grans protagonistes del partit d'avui, el trofeu Joan Gamper. Escolta la gent. Yo creo que nunca he visto un jugador con tanta calidad por la edad que tiene. Con personalidad, velocidad, tiene todo. Me encantó. Va ser l'estrella del Gamper d'ara fa gairebé 10 anys. El dia que Messi va ser titular per primer cop, va fer tot un recital quan només tenia 17 anys. D'aquella Juve que va patir Leo Messi, ja només queden Chiellini i Buffon, tot i que el porter no va jugar aquell partit. El Barça no va guanyar aquell Gamper, una dada insignificant, perquè el que sí que recorda és la gran nit de l'Eurovisió.